Bona tarda, Badalona! Friends, sisters, brothers. Amics i amigues, germans i germanes, As I stand here, seeing crowds like this, estan aquí en peu veient multituds com aquesta, full of hope, full of optimism, and full of determination, plenes d'esperança, plenes d'optimisme i plenes de determinació. I can see a new Catalonia and a new Spain and a new Europe being born. Puc veure com naix una nova Catalunya, una nova Espanya i una nova Europa. As Arundat Roy said, Com Arundhati Roy va dir, another world is not only possible, she is on her way. On a quiet day, I can hear her breathing. un nou món no sols és possible, sinó que està de camí, i en un dia tranquil puc sentir com respira. I stand here because international solidarity is more desperately needed than ever before. Estic ací perquè la solidaritat internacional és més important avui en dia que mai. Injustice and the rotten elites don't respect national boundaries, and neither must we. La injustícia i les èlits podrides no respecten fronteres nacionals i tampoc devem respectar-les nosaltres. The old rotten order, rigged in favor of the old vested interests. L'ordre vell està podrit i està trucat a favor dels interessos privilegiats. Of profit. It's broken. It's bankrupt. In Catalonia, in Spain, in Britain, everywhere. Està trencat, està arruïnat en Regne Unit, en Catalunya, en Espanya, a totes bandes. A system which in wealthy nations cannot provide decent and affordable homes. Un sistema que en països rics no pot proporcionar cases decents i segures. A decent standard of living for all. Nivells de vida decents per tots. Secure, well-paid jobs. De treballs segurs. Properly funded health and education. Educació i sanitat ben finançades. Public services we can be proud of. Serveis públics dels que puguem estar orgullosos. That system has forfeited its very right to exist. Un sistema així ha perdut el seu dret a existir. Here in Catalonia, and in Spain, your movements have been beacons to the whole world. Aquí en Catalunya i en Espanya, els vostres moviments han sigut fars per al món. The indignados who occupied Plaza Catalonia and elsewhere, who took on the 1% and the political elites which protect them. Els indignats en plaça Catalunya i altres bandes que van lluitar contra els poderosos i contra les èlits polítiques que els representaven. The anti-eviction movement who fought to defend hundreds of thousands of Catalan and Spanish families thrown from their homes because of the sins of the banks who those very families had bailed out with their own money. El moviment contra els desnonaments que va lluitar pels drets de les famílies que els bancs desnonaven, bancs que havien sigut rescatats pels propis impostos d'aquestes famílies. And the mayors of change who took the struggles from the squares and the streets to the town halls. I els alcaldes i alcaldesses del canvi que van dur la lluita dels carrers i les places als ajuntaments. Like Ada Colau, who increased social spending by 50%. Com Ada Colau, que ha incrementat la despesa social en un 50%. Who brought services back under the democratic control of the people, not profiteers. Que va remunicipalitzar serveis per a que el controlara la gent. Who froze transport fees. Que va congelar les taxes de transport. Ada Colau and her administration are an inspiration, and they show that not only is another Catalonia possible, but another Europe is possible as well. Ada Colau i la seva administració són una inspiració per a tots i demostren que no sols una altra Catalunya és possible, sinó que una altra Europa és possible també. Now, I understand you've had one or two minor political issues in Catalonia as of late. He sentit que darrerament heu tingut un o dos problemetes polítics en Catalunya. So let me say this. Així que sentiu el que vull dir. I did not support Scottish independence, and I still don't, but I passionately supported the right of that nation to decide its own future. No vaig recolzar la independència escocesa,
Però vaig lluitar i lluitaré apassionadament pel seu dret a decidir el seu futur. The right to decide is a basic democratic right. El dret a decidir és un dret democràtic bàsic. And it is an outrage to Democrats and to democracy everywhere that the shameless, corrupt PP government has done here. I és un atac directe a la democràcia i als demòcrates en tot el món el que el govern sense vergonya del PP ha fet ací. Shame, shame, shame on them. Vergonya, vergonya, vergonya. And history will damn them for what they have done. La història els condenarà per el que han fet. Now, I know only too well from my own country that it suits our enemies if we are divided on constitutional issues rather than the real major divisions that define our society. Ara bé, sé molt bé per al meu propi país que el serveix als interessos dels privilegiats i ens divideix en qüestions constitucionals en lloc dels problemes del dia a dia. The greedy, corrupt, rotten elites who plunged us into crises time and time again on the one hand. Les èlites corruptes i avaricioses que ens van dur a esta crisi, per una banda. And the large majority on the other. I la gran majoria de nosaltres a l'altra. Who have been forced to pay time and time again for the crimes of the powerful. Que hem tingut que pagar moltes voltes per els crímens dels poderosos. We shouldn't let flags distract us from the injustices that define our society that we should be fighting with every fibre of our being. No hauríem deixar que les banderes ens distragueren de les injustícies del dia a dia contra les quals hauríem estar lluitant amb totes les fibres del nostre ser. The lack of properly paid jobs. La falta de treballs amb els salaris decents. The lack of affordable and secure housing. La falta d'habitatge que ens puguem pagar i que siga segur. The decimation of public services. La destrucció dels serveis públics. The lack of a future for the young. La falta d'un futur per als joves. The old who shiver in their cold homes. La gent major que tremola de fred a les seues cases. The rich who don't pay their taxes whilst millions are condemned to poverty. Els rics que no paguen els seus impostos mentre es condemnen a milions a la pobresa. There is another lesson we have learned in the Western world in the last few years. N'hi ha una altra lliçó que hem après en el món occidental en els darrers anys. It is a lesson we should have permanently learned in the 30s and the 40s when the racists and the fascists reduced the continent of Europe to rubble. És una lliçó que hauríem haver après en els anys 30 i 40, quan els racistes i els feixistes van reduir Europa a la ruïna. People are justifiably angry and frustrated and resentful because they have been robbed of hope by the powerful. La gent està frustrada, està enfadada, està ressentida i amb raó perquè se'ls ha robat un futur pels poderosos. And here is the danger. I aquest és el perill. The movements of fear, Els moviments de por, which feed on despair, rise to power, blaming immigrants and Muslims and minorities for all the injustices caused by the power. que s'alimenten de la desesperació i arriben al poder culpant els emigrants, a la gent d'altre color i als refugiats. Like the Trumps, Els Trumps del món, the Le Pens, els Le Pens, the Farages, Farages, the Golden Dawns, el Amanixer Daurat, the Austrian els fascists, feixistes austríacs and all the other racist and right-wing and populist demagogues and charlatans. i tots els altres feixistes, demagogs, xarlatans. Only movements of hope can possibly overcome them. Sols poden ser derrotats per moviments d'esperança. Like Mélenchon in France, and I hope in the next election he defeats both the neoliberal Macron and the fascist Le Pen and builds a new France instead. Com Mélenchon en França, que espera que en les pròximes eleccions derrote tant al neoliberal de Macron com a la feixista del Pen i construïsca una nova França. Like Bernie Sanders in the United States of America. Com Bernie Sanders en Estats Units. Like Jeremy Corbyn in Britain, and soon we will elect a government of the majority to build a new Britain. Com Jeremy Corbyn en Regne Unit. I pronte anem a construir un govern de majories per Jeremy Corbyn en Regne Unit.
And here, Xavi and the Commons will build a new Catalonia once and for all. I aquí, Xavi i els comuns construiran una Catalunya nova, una nova Catalunya per a tots. Xavi, presidente. President. Xavi, president. Xavi, president. Xavi, president. But friends, let's be clear how high the stakes are for all of us. Però amics i amigues, tinguem clar el que ens juguem avui. If we don't win, if we don't succeed, the populist, the racist, the fascist right are waiting in the wings. Si no guanyem, si no tenim èxit, els feixistes, els racistes, els populistes estan esperant. And let's remember that the way we get change is not through the generosity and the charity of the powerful, but the struggle of people like yourselves. I recordem que la manera en què se canvien les coses no és esperar per la caritat dels poderosos, és lluitant nosaltres mateixes pel canvi. Democracy, La democràcia, workers' rights, els drets dels treballadors, social rights, els drets socials, women's els rights, drets de les dones, black and minority ethnic rights, els drets de les minories ètniques, LGBTQ rights. els drets LGBTQ. All of these rights were won through struggle, determination, and courage. Tots aquests drets se van guanyar per la lluita, la determinació i la valentia. We stand on the shoulders of giants. Estem sobre sobre muscles de gegants. Everything we have not given by charity, Tot el que tenim no se'ns va donar per caritat, but won by people in this room. però se va guanyar per gent com la gent en aquesta habitació. By your mothers, your fathers, Per les vostres mares i pares, your grandmothers, your grandfathers, els vostres avis i àvies, and your ancestors before them. els antepassats abans d'ells. And we owe it to our ancestors to defend the rights they fought for at such cost and it's such sacrifice. I devem als nostres ancestres lluitar per els drets, per els que van lluitar amb tant de sacrifici i amb tant d'esforç. And to finish once and for all the struggles that they began. I per acabar definitivament amb totes les lluites que van començar. The torch of struggle is passed from generation to generation. La flama de la lluita es passa de generació a generació. There will be setbacks and defeats, N'hi haurà contratemps, n'hi haurà derrotes, moments of despair and fear. moments de desesperació i de por. But with the same determination and courage and resilience of our ancestors, we will build a new Europe. Però amb la mateixa determinació, resistència i valentia dels nostres antepassats construirem una nova Europa. Catalonia, show us how it is done. Vote on the 21st, full of hope and optimism. Catalunya, demostra'ns com es fan les coses. Voteu el dia 21 plens d'esperança i d'optimisme. And make Xavi the president of a new Catalonia. I feu de Xavi el president d'una nova Catalunya. Solidarity, sí que es pot, sí se puede, sí que es pot, sí se puede. Sí se puede, sí se puede, sí se puede.